Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Bon any a tots! Com ja heu vist, Sant Lleí ja ha publicat al blog higiniherrero.cat la fotografia del primer racó, una paret amb una misteriosa placa. Què, ja saps on és? Ja has contestat? Vinga, participa-hi! De moment, 7 dels que heu contestat l'heu encertada. Ara que no hi és Sant Lleí, sabeu què és un raconòmetre? Doncs és l'aparell que fa servir Sant Lleí per esbrinar on és cada fotografia. Avui, i que no serveixi de precedent, us l'activaré per donar-vos unes pistes sobre on és el racó número 1. Però només perquè és la primera, A veure com s'activa això. Aquí hi ha un botó, a veure... sí, aquí. Bé, l'he parat perquè ja només li faltava dir la direcció postal o marcar-lo en el Google. És o no és fàcil? Si no sabies on és, ara ja saps on a buscar-lo, no? Un edifici de pedra, al sud del municipi, en un barri amb construccions en pedra rogenca, a la cantonada d'un edifici acabat de restaurar, si gairebé te l'he regalat. Ni una paraula Sant Lleí, Queda entre nosaltres. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.